estem aquí a Gines de Vallès i ara anem a veure per 4x4.
Papaya que es muy Home, com vols que vagi? Però no poden anar ràpids, perquè mira, mira, mira. Surt d'aquí, però ja, vull dir 3 vegades, com el que. esta. Bueno, sí. ¿Va a donar la vuelta, Albert? I podem ficar aigua. Mira, mira, mira. Com van les rodes, Hugo? Porten en una nena. Mira, mira que hi verd. Sí, però aquest porten en una nena. Bueno, no passa res. Mira aquest de color verd. És normal, alguns, com són de terra, doncs... Mira on torna el tubo d'escape. Mira per on porta el tubo d'escape. Per davant. Oh. Pregunta-li el número, perquè jo tinc 22, però... Se'n pugen al i he vist que tenia un cotxet de les Hugo. Hugo. No, vigila,
Está la roda, sí. Pero está dentro la roda, no sé yo si ya traquinará. Por ahí quiero la Hugo. Ya queda fallado aquí. Le he hecho pasar por el otro lado. Se hace una retada más. Sí, ja està. Ben polit i curiós. Oye, oye, que se ahoga. Sí, se ha ahogado la Cami. Pepe. Hugo, has vist aquella a l'aigua? És que ha fet aposta tant a l'aigua. Mira, per allà ve una altra. Ara us espero que us hagi agradat fins a la propera vídeo. Adeu!